Hola, som A Punt, la teua ràdio de proximitat. Cada divendres obrim l'Escoleta, un punt de trobada per a pares i mares, amb propostes d'oci per a tota la família, consells del pediatre, educació i molt més. Perquè els xiquets venen sense manual d'instruccions, cada divendres a la 1, l'Escoleta en A Media. A Finestres obertes. Ens trobem en Facebook, en Twitter, en Instagram i en el nostre lloc web apuntmedia.es. Rosquilletres, espai patrocinat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Hola família, des dels estudis centrals d'A.Media, benvinguts i benvingudes als Rosquilletres. Nou rosquilletres d'esta temporada. Avui jugaran amb nosaltres alumnes de segon d'ESO de València i d'Alcoi. Com que ja els tenim preparats, passem a conèixer-los. A Burjassot, amb moltes ganes de començar, tenim l'Institut El Grau de Valencià i a Alcoi, a la Casa de Cultura, tenim l'IES Andreu Sempere. Ara sabrem com es diuen els concursants de l'IES El Grau. Són Lucas, Gael i Andreu. Hola, Lucas. Hola, em dic Lucas. Tinc 13 anys i jugue a handbol. Ah, sí, handbol. I quina posició jugues? Fas molts gols o què? Bastants. Sí? M'alegre. També tenim a Gael. Gael, conta'ns alguna cosa de tu. M'agrada jugar a futbol. De fet, jugo en un equip. Sí? I tinc 13 anys. I quina posició tens? En quina posició jugues? Jugo de bastantes posicions. Sí? Sobretot per la banda. Molt bé. També tenim Andreu. Hola, Andreu. Hola, em dic Andreu i m'agrada molt anar a nedar. A nedar? Ah, sí? També a l'hivern? Sí, vaig a natació. Ah, fantàstic. I t'agrada llegir? T'agrada veure pel·lícules? Veure pel·lícules. Sí? Molt bé. Doncs bé, ja presentats l'equip de València, passem a conèixer els concursants d'Alcoi. A Alcoi està Òscar, Nayara i Marta. Hola, Òscar, com estàs? Hola, jo em dic Òscar i jugo en un equip de futbol. També, tenim molt de futbolista avui. També està Nayara, hola. Hola, em dic Nayara, tinc 13 anys i m'agraden molt els esports. Els esports. I en practiques algun en concret? Abans practicava la gimnasta artística. Ah, molt bé, molt de concentració, com així al Rosquilletres, que s'ha d'estar molt concentrat. També està Marta, hola. Hola, jo toco el piano, així al coll, al conservatori, i m'agrada molt llegir. Que bé, molt polifacètica, lectura i música. Doncs bé, molta sort als 6 participants d'avui i toca descobrir ara quines les paraules de la primera secció de lletrets. Molta sort a tots. Però abans... Perdó. Hem de saludar la nostra supersabuda de confiança. I amb això començarem. Com va això, jurat? Com va això? Estàs bé? Estàs còmoda? Necessites alguna cosa? Ho tenim tot a punt? O dubtes, jo sempre estic a punt. No m'he mogut d'ací des de l'últim dia. Ja saps que visc als Rosquilletres i per als Rosquilletres. Anem. Ai, mira que eres aplicada, eh? Va, doncs apliquem-nos totes i tots i escoltem el Rosqui Rànquing. Rosquilletres, un concurs per als que tenen la llengua molt llarga. Este és el Rosqui Rànquing d'avui. En quarta posició, l'IES Benlliure, grup A de València, amb 1.200 punts. En tercera posició, l'IES Ferrer i Guàrdia, grup B de València, amb 1.300 punts. En segona posició, i també amb 1.300 punts, tenim l'IES El Cabanyal, grup A de València. I en primera posició, l'IES Bogalar, grup C de Castelló, amb 1.400 punts.
Lletres, un concurs de llengua deliciós. La postal. Molt bé, ara és el moment de llegir les vostres postals en què coneixerem una miqueta més coses del vostre institut o de la vostra ciutat o localitat. Qui ens llegirà la postal des de València? Jo. Molt bé. Lucas, conta'ns. Venim de l'IES El Grau. És un centre on s'estudia l'ESO, batxillerat, formació professional bàsica i cicles formatius. Es troba situat prop del port, és a dir, de la Marina Reial. Prop del nostre centre es troben les antigues drassanes. Molt bé. Les heu visitades? Què vos semblen? Ahir es construïen els vaixells i els barcos abans, no? Sí. Molt bé. Anem a veure què ens té preparats la postal d'Alcoi. Qui ens la llegirà? Nayara. Molt bé. Avant, Nayara. Nosaltres venim de l'IES Andreu Sant Pere d'Alcoi, un centre que té ESO i batxillerat, humanístic, científic i cal destacar l'artístic. La nostra ciutat és coneguda per les festes dels moros i cristians i per la cavalgada dels Reis Mags, en la qual els patges pugen als balcons per lliurar els regals. A més, cal destacar la zona modernista i des del punt de vista econòmic una ciutat industrial. Pel que fa a la gastronomia, vos recomanem les batjoques facides, les peladilles i l'herbero per a fer una bona digestió. Caram, quin menú més bo! M'han entrat moltes ganes d'anar ahir a Alcoi ràpidament i menjar tot el que m'has dit. Perfecte, ja tenim les postals llegides. Anem a comentar primer que, com que hi ha molts equips o diferents equips de cada institut, avui jugaran l'Institut El Grau, equip A, i l'Institut Andreu Sant Pere, equip A, per si en algun altre programa escoltareu altres equips. Bé, ja sabeu com funciona el programa. Concursareu fins que cometeu una errada. Si això passa, el següent concursant del vostre equip agafarà el relleu i així fins que s'acabi el programa. Si els 3 concursants d'un mateix equip cometeu un error en la mateixa prova de lletrets, no podreu participar fins a la propera. Està tot clar? Aleshores, avant amb els rosquilletres. A lletrejar! Posem en marxa la màquina de lletrejar, que això va de bo. Preparat? Lucas, comencem amb tu. Institut El Grau de València. Estàs a punt? Sí. Temps. Blancor. B-L-A-N-C-A-O. Incorrecte, és una O. Gael. Concret. C-O-N-R. Incorrecte, és una C. Andreu. Juvenil. J-U-V-E-N-I-L. Acampar. A-C-A-M-P-A-R. Carranc. C-A-R-R-A-N-C. Verge. V-E-E. Incorrecte, és una R. Fins així la participació de l'equip de València, del Grau. Ha sigut Andreu el que ha fet 3 encerts. Molt bé. Passem ràpidament a l'equip d'Alcoi. Tenim a Òscar. Estàs preparat? A punt? Sí. Estes són les teues paraules. Temps. Àlbum. A-L-B. Incorrecte, la A du accent. Nayara. Panxut. P-A-N-T-X. Incorrecte, després de la N va una X. Marta. Bisturí. B-I-S-T-U-R-I amb accent. Làmina. L-A amb accent. M-I-N-A. Bestiar. B-E-S-T-I-A-R. Vintena. V-I-N-T-E-N-A. Llança. L-L-A-N. C trencada A. Manera. M-A-N-E-R-A. Temps.
No ha entrat la contestació d'esta paraula. Fantàstic, ha passat una cosa molt curiosa, i és que el tercer concursant dels dos equips es veu que s'ha llevat els nervis i ha fet una bona tirada. Molt bé, Andreu, molt bé, Marta. Ha sigut això, veritat, Andreu? Sí. Fantàstic. Doncs anem a fer un recompte de com ha anat la prova. Han sigut 3 paraules encertades, les d'Andreu, en l'Institut del Grau, que són 300 punts, i a Alcoi, Marta n'ha encertat 5, a l'Institut d'Alcoi, per tant són 500 punts. Molt bé, avancem cap a la prova següent. El barbarisme intrus. Bé, ara cada equip escoltarà 3 paraules i només una és el barbarisme intrus. Haureu d'encertar quina és si voleu sumar els 100 punts de la prova. Si no l'encerteu, hi haurà rebot i l'altre equip podrà sumar estos punts. Comencem amb l'Institut El Grau de València, concretament amb Andreu. Les paraules són A. Empunyadura, B. Botiquí, C. Patilla. Quina és la resposta? La C. C. Patilla. Incorrecte, rebot. Espera, Marta. Quina és la paraula que és el barbarisme intrus? A. Empunyadura, B. Botiquí. La A. Incorrecte. En valencià, per a referir-nos, seria el barbarisme intrus botiquí, en valencià per a referir-nos a l'armariet o estoig amb medicaments, gases, etc. Per a casos d'urgència, diem farmaciola i no botiquí. Molt bé, és el torn ara per a l'Institut Andreu Sempere. És el torn d'Òscar. Les paraules són A. Palangana, B. Banana, C. Bulto. Quina és la resposta? La C, bulto. Exacte, en valencià per referir-nos al volum d'una cosa diem bult i no bulto. Molt bé. En esta prova, l'Institut d'Alcoi ha tret un encert, són 100 punts, i el de València cap, ho sent. I ara anem amb una altra prova de lletreig. Continuem amb la màquina del lletrejar en marxa, que ara venen unes quantes paraules més. Anem amb l'Institut El Grau A, concretament amb Lucas. Temps. Uniforme. U-N-I-F-O-R-M-A. Incorrecte, és una E. Gael. Panellet. P-A-N-E-L-L-E-T. Olimpíada. O-L-I-M-P-I-A-D. La I d'un accent. Andreu. Galàctic. C-A-L-A-C. La A accentuada. Ai, xics, ho sent. Les paraules duen accent. Què ha passat? Ha sigut això, no? Que cal tindre en compte cada paraula que té accent. D'acord, anem ràpidament amb el torn de l'equip d'Alcoi, de l'Institut Andreu Sempere, equip A. Estem amb Òscar. Preparat? Sí. Temps. Reciclable. R-E-C-I-C-L-A-B-L-E. Holandès. H-O-L-A-N-D. E amb accent tancat, S. Sacarina. S-A-C-A-R-I-N-A. Dibuixant. D-I-B-U-I-X-A-N-T. Tomaquera. T-O-M-A-Q-U-E-R-A.
ventada. V-E-N-T-A-D-A. Cruixent. Temps. Molt bé, Òscar. Quina seguideta de paraules acabes de fer, no? Què ha sigut? Sí. T'has llevat els nervis, veritat? Sí. Estaves nerviós al principi? Un poc. Vinga, doncs, ixa és la pauta. Heu de llevar-vos els nervis i lletrejar com toca. Anem a revisar quins han sigut els punts en esta secció. L'equip d'Alcoi ha tret 6 paraules, són 600 punts, i l'equip de València només n'ha tret una, són 100 punts més. I aprofitem ara per a fer un recompte de marcadors, així a meitat de programa, a veure com van les coses. La nostra experta ens dirà com va la cosa. L'IES El Grau, grup A de València, ha aconseguit fins ara un total de 400 punts i l'IES Andreu Sempere, grup A, d'Alcoi, n'ha aconseguit 1.200. Molt bé, continuem sumant punts i jugant. Rosquilletres. Ho has sentit? Ara ha arribat l'hora d'escoltar una cançó en valencià i de fer-ho amb les orelles ben obertes i amb molta atenció. Recordeu que una vegada l'hàgem sentida, vos faré una pregunta a cada equip sobre la lletra de la cançó. Avui escoltarem un grup de casa nostra que segur que coneixeu i que es diu Aspencat. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor bastíem la resistència. Per camins d'estar sembrada avancem, enyorem un temps que no s'ha viscut encara, un passat de lluita accelerada, assaig d'una esperança que camina fermament i transforma aquest present. El cabanyal que resisteix, avui no tinc cap dubte, avui t'estime encara més. Avui vull fer l'amor de matinada, avui voldria ser un gran deixeble d'estellers, fets murals a les parets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor vestíem la resistència. Fins un nou combat. Quan el bufer ens sostenia, una vela llatina navegava contra el vent. En la memòria empresonada, espungi les corbelles sobre sendes del paper, creix la flor del taronger. Davant les torres de Serrans, el nostre amor serà la clau que obri tots els panys. Dels portals d'una València on sona la freqüència del cor de Benimaclet, amb Tereses i Bassets. Saps que no vull glòria ni riqueses, no vull cartes de promeses enfonsades en el mar, que no vull palaus ni vull princeses, no vull plors ni vull tristeses, comencem a caminar. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem son i revés, quan sobreviure forma part de l'essència, a la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem son i revés, i amb poemes d'amor vestíem la resistència. Fins un nou combat. És difícil oblidar les façanes d'aquell temps i els homes que s'estimaven quan la por era el segell i el futur d'aquells infants que miraven els estels, il·lusions d'un gran present. Som rebels del temps i la distància, alumnes de l'amor, amants de la insolència, poetes d'esta nit, pintors del nostre llit, les coses impossibles d'explicar d'aquesta ciència. Tu i jo som satèl·lits sense rumb en la galàxia, d'amors impossibles, som la paradoxa, som pretèrits imperfectes
pàgines de la nostra història. Som aquell record inolvidable en la memòria. Quan caminàvem per la desobediència, quan tu i jo teníem somni revés, quan sobreviure... La pregunta és per a Lucas de l'Institut El Grau, grup A. 100 punts en joc i rebot per a l'altre equip si no l'encerteu. La pregunta és: de què és la pluja que hi ha a la terra del protagonista de la cançó? No tens alguna idea? Vinga, prova a endevinar alguna cosa. De què podria ser una pluja? D'aigua. D'aigua? Incorrecte, rebot. Estem amb Òscar, de l'Institut d'Alcoi. Repetís la pregunta. De què és la pluja que hi ha a la terra del protagonista de la cançó? D'amor. No, tampoc, incorrecte. Anem a escoltar la cançó, a veure què diu. Sobreviure forma part de l'essència. A la meva terra hi ha una pluja d'estels. Quan caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem somni rebels, hi ha poemes d'amor, bastíem la... Molt bé, anem amb la següent pregunta. És per a Nayara Alcoi, de l'Institut Andreu Sempere. La pregunta és: amb què bastien la resistència els protagonistes de la cançó? Amb sons i revers, o alguna així. Incorrecte, rebot. Estem amb Gael. No em sona. A veure, prova a endevinar alguna cosa? A veure, en què bastien la resistència els protagonistes de la cançó? No sé. No se t'acut res. Molt bé. Anem a escoltar la cançó, a veure què ens diu i comprovar que deia amb poemes d'amor. Caminàvem pels carrers de València, quan tu i jo teníem somni rebels, hi ha poemes d'amor, bastíem la resistència. Per camins està sembrada... Ai, finalment era amb poemes d'amor la resposta. Cap resposta encertada en la secció de Ho has entès. 0 punts per a cadascú dels equips. Anem a continuar. Avant. A lletrejar. Vinga, xics, ànim! Tercer nivell de lletreig. No patiu, que com més calenta està la màquina, millor és el producte. O sigui que ara lletrejareu com els àngels, ja veureu. Estem amb Andreu, de l'Institut El Grau A de València. Avant. Temps. Saxofonista. S-A-X-O-S-A... Incorrecte, és una F. Lucas. F. Autocontrol. A-U-T-O-C-O-N-T-R-O-L. Centímetre. C-E-N-T-R-I amb aquí. Incorrecte, és una I amb accent. Gael. Esparadrap. E-S-P-A-R-D-R... Incorrecte, és una A. S'acaba la participació així de l'Institut El Grau de València. Anem directes a l'Institut Andreu Sempere. Molta sort, amics. Estes són les vostres paraules. Estem amb Marta. Temps. Irrellevant. I-R-R-E-L-L-E-V-A-N-T. Llegendària. L-L-E-N-D. Incorrecte, G. Òscar. Autodefensa. A-U-T-O-D-E-F-E-N-S-A. Desconèixer. D-E-S-C-O-N-E amb accent tancat I-X-E-R. Constructor. C-O-N-S-T-R-U-C-T-O-R. Temps. No ha acabat de ser lletrejada a temps. Esta última paraula, ausent, no entra dins de els encerts. Molt bé, tenim que en esta
prova. L'Institut El Grau ha lletrejat bé una paraula, són 100 punts, i l'Institut Andreu Sempere n'ha lletrejat 3, són 300 punts més. Molt bé. Com ha sigut la cosa des d'allà al coll? Que n'has encertat 3 paraules molt prou llargues, Òscar? Enhorabona. Gràcies. Molt bé. Això és que els nervis els has aplacat ja finalment. Bé, ja arribat a este punt, anem a veure quines són les puntuacions finals. Són estes. L'IES del Grau, grup A de València, ha aconseguit un total de 500 punts. I l'IES Andreu Sempere, grup A d'Alcoi, n'ha aconseguit 1.500. Molt bé, sembla que ja tenim el nostre guanyador d'avui. L'Institut Andreu Sempere d'Alcoi, equip A, n'heu tret 1.500 punts. Esteu contents? Sí. Sí? Heu estat nerviosos en algun moment o no? Al principi. Sí. Jo no. Sí? Nayara, tu has estat tranquil·la? Jo sí. Fantàstic, molt bé. Això és com s'ha de participar, aplacant els nervis. Molt bé. L'Institut El Grau A no ha pogut ser el superar a l'equip d'Alcoi, però ho heu fet molt bé, heu sigut uns dignes concursants. Gràcies per vindre. Heu passat una bona estona? Us ho heu passat bé? Sí. Sí? Molt bé. Ens alegrem, l'equip del programa. Bé, avui hem fet un gran programa a la companyia de Lucas, Gael i Andreu de l'Institut El Grau equip A de València i amb Òscar, Nayara i Marta d'Alcoi de l'Institut Andreu Sempere equip A també. Moltes gràcies a tots. Adeu. I també hem d'agrair la col·laboració de l'Ajuntament d'Alcoi i de les regidories d'Educació i de Cultura i Normalització Lingüística de la ciutat i també la col·laboració de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i d'Escola Valenciana. I ara finalment escoltarem el Roski Ranking. Ai, xics, ja ho sé, no vos cansaríeu mai d'escoltar el Roski Lletres. Veritat que no, però és que no vos volem avorrir. Així és que preferim deixar-vos amb ganes de més, perquè volem trobar-vos ben frescos la pròxima vegada. Tornem de seguida. Adeu. Rosquilletres. Este és el Roski Ranking d'avui. En quarta posició, l'IES Ferrer i Guàrdia, grup B de València, amb 1.300 punts. En tercera posició, també amb 1.300 punts, l'IES Cabanyal, grup A de València. En segona posició, l'IES Bovalar, grup C de Castelló, amb 1.400 punts. I en primera posició, l'IES Andreu Sempere, grup A d'Alcoi, amb 1.500 punts. Us esperem en el Rosquilletre següent. Rosquilletres, espai patrocinat per l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. En A Punt hem creat un espai pensant en els més menuts de la casa. En la colla trobaràs els Beaters, Trip i Truc, amb tarot, la Tricky Band i molts altres continguts en valencià i en anglès. Ens trobem en www.apuntmedia.es. La colla.